estat, i primer de tot agrair als autors que hagin volgut organitzar aquest acte aquí, i segon agrair a Pompeonòmics i al Xarruc que faran la gravació d'aquest acte. I jo, doncs, en lloc de presentar el treball, que això ja ho fareu vosaltres, m'agradaria presentar una mica als autors, a Adrià Aldomà i Albert Barquer. Sobre el treball es pot dir que aquests valors que poseu al final com a proposta d'honestetat, responsabilitat, esforç i excel·lència queden reflectits en aquest treball de reflexió, ni més ni menys, sobre els elements que condicionaran el futur de la societat catalana. El treball està basat en dades, en les enquestes de valors europees i catalanes, i una bibliografia de molt ampli espectre. Però, clar, per temes tan ambiciosos, és difícil que la bibliografia tingui l'espectre tan ampli com caldria. I s'aporten unes idees molt útils, especialment pels que creuen en una Catalunya que es pugui crear ex novo. Aquest, a vegades, és el punt de partida que potser alguns considerin una mica ingenus. Però anem a presentar-los, Albert Barquer. Albert Barquer i Aldomà, 25 anys, ho diuen, són d'aquests estudiants que sempre es noten a faltar en una universitat. Ells van ser els creadors i els animadors del grup d'estudiants d'economia. Ells van ser els que van muntar una jornada dels estudiants, que no s'ha tornat a repetir, al curs 2011-2012. Són d'aquests bons estudiants en sentit molt ampli, no aquests estrategues de l'expedient. Afortunadament, la vida acaba recompensant aquesta minoria de bons estudiants de veritat. Comparteixen més coses, a part de grups d'estudiants d'economia, comparteixen uns interessos amplíssims. Francament, llegir el treball de fi de grau de l'Albert Barquer ens va costar temps i esforç, i encara no sé si ho ha acabat d'assimilar. Comparteixen, en el fons, doctorant. Albert s'està doctorant en Cognitive Science al City University de Londres, i Adrià s'està doctorant en Filosofia de la Ciència a l'Autònoma. I treballs concrets. Adrià, tinc aquest, el document que vas fer el 2013, té un document amb propostes molt concretes sobre com millorar el funcionament de la universitat. Si no dius qui ho ha fet, aquest document tothom s'ho pren amb una ansietat tremenda. Jo no dic que és d'un estudiant i tal, o repartit. Són propostes molt sensates sobre com la universitat pot contribuir a la societat, com poden tenir millores en la gestió de coneixement i com es pot millorar la formació. D'Albert també tinc un altre document, a part del treball de fi de grau, a part de les neurocàpsules, és un col·laborador periòdic, del periòdic, mensual, més o menys, mensual, tenen unes neurocàpsules molt ben escrites, però a part d'això, ell va ser un professor, un estudiant, acaba aquí, i l'any següent està de professor associat. I el primer any que dona classe queda entre el 10% dels millors professors d'aquesta facultat. Aquesta dada és pública, es pot dir. A veure, també en part s'explica perquè l'assignació de professors ajudants no sempre és idònea, perquè nosaltres tenim una pedrera d'associats que ve de la gent que fa el doctorat, i l'emparellament amb assignatures fa que no. Però bé, no treu mèrit. La primera vegada està entre el 10%. Llavors, un altre escrit teu que es titula Aprendre, que tens propostes concretíssimes sobre com estimular la participació, sobre com millorar l'aprenentatge i tal, doncs, al igual que el document de l'Albert, són documents bases per tot l'equip de Canal i que tenen altres elements d'aquesta universitat. Per tant, repeteixo, això, el treball el presenten ell, jo els presento amb ells, només enyorant que ja no estiguin aquí amb nosaltres, desitjant que tinguin la seva presència aquí i continuïtat encara que sigui amb actes com aquest. Bé, jo crec que amb aquesta presentació jo ja estic a gust, podríem deixar aquí si voleu. No, no, després de la currada que ens han fet aquests últims mesos amb l'Adrià, ara us haureu d'empassar el rotllo al complet. No, moltes gràcies, Vicente. A nosaltres ens fa una il·lusió tremenda i crec que parlo pels dos. O sigui, tornar a Pompeu, perquè és com tornar a casa, és tornar a la mare. I més sobretot amb el meu cas, ara que estic visquent a fora. O sigui que ja avui que estem bastant entre família, gràcies a tots també per venir.
Per tant, jo crec que podem començar. I imagineu-vos que se us presenta un projecte i us diuen ens agradaria fer un estudi escrit per joves i que explori i replanteja el futur en totes les seves dimensions. Dius, ai Déu meu, com ho ataco, això, com ho plantejo, com ho desgloso. I el que volem fer abans de res és explicar-vos l'estructura que hem seguit i la metodologia que hem seguit. D'aquesta forma, d'una banda, explicarem, diguem, la dialèctica que hem anat seguint al llarg d'aquest estudi, perquè ho pugueu entendre la forma en què s'exposen les idees i els conceptes, i d'altra banda, perquè creiem que és una declaració d'intencions de com creiem que s'han d'afrontar els reptes que ens venen i la forma en què s'han de tractar la informació en aquest cas. Un dels pilars claus que vam creure convenients o que s'havien de presentar en el projecte és el futur. A mi, si em permeteu, jo això de fer presentacions assentat no puc. No, de veritat. Un dels pilars fonamentals que havia de sorgir a l'estudi està basat en el futur. Però clar, el futur és ultracomplex, és un tema molt, molt difícil de treballar, per tant, com el podem desglossar? Ens vam pensar, aviam quins constructes podem establir dins el futur per tal de poder analitzar de forma més detallada. I això són els capítols que presentem a l'estudi. D'una banda hi ha cultura i societat, que van junts, d'altra banda hi ha economia, després hi ha un altre capítol que parla de coneixement, educació i ciència, i finalment n'hi ha un que parla de política. I la forma d'estudiar el futur és a través d'una metodologia que es diu fer estudis de prospectiva. I el que és una prospectiva, la definició d'un estudi prospectiva es basa en la seva utilitat i és reflexionar sobre el present per poder decidir sobre el futur. I no es tracta de dissenyar o intentar descriure escenaris concrets, exactes, amb totes les variables que puguis aconseguir explicar, sinó bàsicament es tracta de plantejar hipòtesis i dissenyar escenaris els quals tenen una gran probabilitat d'ocórrer a través de tendències actuals i passades. Per tant, tenim un dels pilars fonamentals que és l'estudi del futur a través dels estudis prospectius i d'altra banda el que volíem fer era un anàlisi de la nostra generació, de la generació I o millennials, com se'ls coneix. Per què ho volíem fer? Doncs perquè en realitat el que volíem arribar a descriure és com pensem i per què pensem d'una determinada forma, com decidim i per què decidim d'aquesta determinada forma i com ens comportem i per què ens comportem d'aquesta determinada forma. I això ho hem fet a través de l'enquesta europea de valor, que és un gran estudi que està fet a la Unió Europea i nosaltres ens hem cimit a la generació que hem vingut interessat i a partir d'allí hem anat gestionant anys els constructes que ens interessaven en tema de valor que ens interessaven a la nostra generació i veure com afectava o quines conseqüències tenia en cadascuna de les dimensions del futur. Però el que ens vam, en quant a estructura, que realment ens va ser interessant va ser la relació entre l'estudi generacional i l'altre pilar del futur, entre la relació entre els dos i les tres megatendències que després l'Adrià us explicarà. Per tant, si comencem, el primer capítol en parlem del perfil del jove actual a través dels valors, i això dels valors, per mi, al ser que em dedico a temes tan teòrics, matemàtics, computacionals, sempre m'ho havia après amb una mica de recerca, perquè em semblava una cosa bastant etèria, molt maleable, molt dinàmica, i em costava veure i diguem un concepte de rerefons bastant estricte i acadèmic. Però
ara que m'hi he ficat a treballar, per tant, per pura ignorància meva, m'he adonat que no, que realment el que ens expliquen els valors són una tendència a adquirir certs comportaments a nivell social i a nivell individual i que es repeteixen entre els individus. Per tant, en realitat, és molt útil fer un anàlisi psicològic a través dels valors de la societat. Però clar, com repeteixo, és algo molt dinàmic, molt maleable. Per tant, ens hem de preguntar d'on venim i cap a on anem. I en tema de valors, hi ha hagut en les societats occidentals, aquest últim segle, una evolució des de valors materialistes a postmaterialistes o postmoderns. Els primers ens parlen d'adquirir certes actituds o certs comportaments que volen adquirir una seguretat fisiològica, de supervivència, una seguretat econòmica, un benestar material i de seguretat personal. Qui seria un exemple d'aquest tipus de valors i d'aquests constructes? Doncs segurament la majoria dels nostres pares. Crescuts en temps de transició, on els nostres avis els inculcaven als nostres pares amb uns valors molt, molt segurs, molt estables, perquè poguessin desenvolupar una vida digna en aquest moment i en aquest context. Per això ha anat desenvolupant i nosaltres ja estem, diguem, en el camí de valors postmaterialistes, els quals ja han desenvolupat, diguem, han superat en certa manera tots aquests valors anteriors i s'han deslligat d'aquesta part més material per intentar aconseguir doncs, un benestar més afectiu, més emocional, més intel·lectual. Sí, en definitiva això, més benestar intel·lectual, afectiu i emocional. I ara us aniré descrivint res, això és un petit cafè. Realment, lo interessant és a través de l'estudi que hem fet, és fer una lectura perquè és totalment introspectiva i fa gràcia realment descobrir-se un mateix a través de la lectura de les valors. Aquí només us faré un petit cafè dels diferents constructes. Per exemple, comencem per la família, segons les dades. La família és una de les institucions per als catalans més importants. I aquí hi ha dos factors interessants a discutir. D'una banda, la majoria dels nostres pares han treballat tant pare com mare, per tant, la capacitat de consum de la família ha augmentat molt considerablement, i la quantitat de despesa també, per tant, això ha fet augmentar, diguem, la capacitat que hem tingut d'oferir-nos béns materials. Necessitàvem-nos de deixar a nivell general i pensant sempre en la normal és que no ens ha faltat mai de res, perquè és molt poc. I això ens ha fet, a nosaltres, ens ha fet, i a nivell d'actitud i psicològicament ens fa no ser capaços de posposar certs plaers o voler-ho tot passar de forma immediata i, en definitiva, un cert punt d'hedonisme. Però és que, d'altra banda, també, els pares, com que estan treballant els dos, hi ha hagut una falta d'hores a la llar, molts moments en els que els pares per temes laborals doncs no han estat suficientes menores amb nosaltres. I aquí hi ha la problemàtica de que per sentir-se bé ells mateixos ens han donat més llibertat o encara més que els materials. Per tant, aquí hi ha un error de concepció a nivell afectiu. No et puc oferir ni que tot això sigui de forma inconscient, però no et puc oferir estar més alegre amb tu, per tant, la meva forma de donar-t'ho és donar-te més llibertats personals o més sensibilitat. I això continua donant-nos a nosaltres aquesta perspectiva de més hedonistes i més d'aversió al compromís. A nivell de treball, també molt interessant la paradoxa que ens sorgeix.
el treball quelcom molt incert, ara mateix per nosaltres mateixos, però que a la vegada, com a institució que dona sentit bastant a la vida de l'individu, en lloc de treball, veiem que sorgeix, per exemple, molt el fenomen emprenedor. Per tant, si només busquéssim el treball com a variable de seguretat econòmica, per després tindre una vida estable, això es contraposa amb el fenomen, per exemple, emprenedor, tan culturalment assumit que tenim nosaltres mateixos. Si entenéssim el treball només com a seguretat econòmica, formaria part dels valors purament materialistes. Però és que el fenomen aquest emprenedor justament va en la direcció postmaterialista. Vull aconseguir aquesta feina perquè dona sentit a la meva vida, perquè és un projecte vital, perquè em sento bé fent això i perquè crec que és el que he de fer en aquest món. Per tant, sorgeix aquesta paradoxa de que tot i el context tan incert actual encara continuem volent cercar aquests valors més postmaterialistes. A nivell de societat, llibertat i identitat, doncs continuem amb la idea de l'hedonisme, de buscar la identitat no només a través del treball, de la família i dels nostres projectes, sinó a través, per exemple, en el cas català, de la identitat col·lectiva. I això és algo que ens mostrem bastant amb el cas. És a dir, la identitat d'un individu es pot buscar a la religió, al treball, a la família, i en el nostre cas, si destaquem per algo, és per la identitat catalana. Som bastant catalanistes en termes generals, i això, fins que no ho veiem assolit, en genera com una pressió o una falta de llibertat, es podria dir a nivell psicològic. I després, evidentment, no podia faltar de cap altra forma el tema de valors digitals. Hem crescut purament en la revolució tecnològica d'una forma absolutada. I això ha fet canviar totalment la forma i el tema de valors digitals fa una projecció de l'altre venir molt complicat, perquè ja comencen a sorgir alguns fenòmens com per exemple un que es diu FOMO, Fear of Missing Out, que ens ho provoca en una xarxa social, que l'estat sempre permanentment a l'estat és la situació de que s'estén perdent part de la vida, que s'estén perdent part de la vida. Tu entres al timeline de Facebook i veus gent que viatges cap a un cita romàntic i veus amb la nòvia, sopar, pares, festes, i llavors amunt, ja, a l'individu li dones la sensació de que està passant això a fora i a la vida és absolutament un... I aquests són alguns dels fenòmens que ja estem trobant per primera vegada nosaltres i que haurem d'anar amb ells com a part de comunitat. I que, evidentment, afectaran a tot aquell pilar futur i totes aquelles dimensions que havíem mencionat al principi. Però si hi ha algo interessant i graciós com a constructe del nostre perfil psicològic és que som purament psicològics. No, en realitat tenim una obsessió en la nostra experiència i de treball, però molt buscada. I això sí que és purament postmaterialista. Tenim ja a nivell molt, molt elevat de valor postmaterialista, per intentar buscar experiències i com més vívides i més poden ser un millor sigui a través del que estic, i que evidentment parlo de la gent general, però
però sí que vostè un viatge que suposi un canvi a la nostra vida, que diu el que són els propis. I aquí, si us hi fixeu, degut a la situació i el context actual, tot i aquesta progressió entre materialistes i postmaterialistes, creiem que hi ha un petit retrocés. I això és degut a la gran incertesa que estem vivint la nostra generació actualment. La família, el concepte de família queda desdibuixat, perquè per nosaltres família suposa que és molt diferent del que suposava els nostres pares. A nivell de treball, incertesa absoluta. Societat i medi de llibertat, en el cas català, per incertesa absoluta plena de canvis. A valors digitals ja ho he explicat. Per tant, creiem que tot i la clara progressió d'aquesta dinàmica, nosaltres plantegem que hi pot haver cert un petit retrocés i que no continuï avançant durant un temps i es quedi un tal estancat per buscar una miqueta més de seguretat a les nostres vides i a normal. I tot això s'estableix en el que es coneix com a clúster neomodern. I vaig rapidíssim amb aquest gràfic que es llegeix de la següent manera. En l'eix vertical tenim la gent que té tendència a parlar, imaginar i pensar sobre el futur i, en contra, la gent que està ancorada en el passat i no vol canviar. I en l'eix horitzontal tenim la gent focalitzada merament en l'individu, purament egocèntrics, i els que estan implicats socialment, o si més no, plantegen i volen reflexionar a nivell social. I fixeu-vos que nosaltres, el clúster neomodern, és justament gens ancorat en el passat, totalment obert al futur i a repensar-lo, i tot i aquest hedonisme que és molt personal i molt individual i experiències subjectives, els nivells d'associacionisme, per exemple, que tenim entre nosaltres, són molt elevats i la nostra implicació social, tot i que estiguem descontents amb la forma en què s'organitzi o no, a nivell polític, per exemple, però som molt proclivis a pensar en aquest tema. I ara li passo la paraula a l'Adrià. Bé, doncs, després d'haver analitzat com som els joves en l'actualitat,
però passem a una relació que és circular. O sigui, humans creen tecnologia que modifiquen els propis humans, tant a nivell físic, però sobretot a nivell psicològic, a nivell bueno, de la pròpia identitat de l'individu, a nivell de la intel·ligència de l'individu. Això doncs, és un element clau per a entendre el futur. I m'agrada tenir en compte, quan analitzem, si anem a fer una projecció en el futur del progrés tecnològic, tenir en compte que el progrés tecnològic no avança en totes les direccions possibles, que això per exemple ens permet entendre, per exemple, perquè no hi ha cotxes voladors, per exemple, perquè si ja pots anar al terra no cal anar per dalt, no? Però o sigui, saber dir, quines són les pressions competitives que estan causant el progrés tecnològic. I bé, llavors analitzem, ho faré de forma ràpida, però no, l'estudi està més detallat, doncs, alguns elements importants del, o sigui, del progrés tecnològic més concret, només destacar alguns aspectes que són realment importants, com és el cas de la intel·ligència artificial, que bàsicament són programes informàtics que permeten dur a terme tasques que en principi només estan reservades als humans, o sigui, tenen una capacitat d'analitzar informació, de prendre fins i tot decisions, que bueno, actualment encara limitat, però d'aquí 20 o 30 anys doncs possiblement estarà a un nivell similar als humans en molts aspectes. I un altre element que també volem destacar és el tema de la biotecnologia, o sigui, l'ús de la tecnologia per a modificar el propi cos humà i, és més controvertit, la ment humana. Però el futur també serà això. Passem ara a analitzar l'altre vessant del progrés, el progrés científic. Bueno, definitament, breument, el progrés científic podem considerar que és un augment del coneixement que tenim sobre el món. És esperar també en el futur un progrés accelerat en l'àmbit de la ciència per, bueno, considerar per dues raons. O sigui, per una raó, perquè totes les entitats que estan en competència, tipus empreses, estats, universitats, etc., cada vegada necessitaran més generar coneixement, major coneixement i coneixement de major rellevància per aconseguir innovar en els processos. I l'altre aspecte que has d'esperar que generi progrés, un major progrés científic, és o sigui, l'anàlisi del propi progrés científic i l'anàlisi de com se pot millorar la manera com es genera el coneixement. Això és un aspecte que en el futur probablement anirà a més. He de dir només també que cal tenir en compte que el progrés científic, o sigui, anticipa el progrés tecnològic, o sigui, que serveix. El progrés científic permet desenvolupar noves tecnologies, per tant és la base del progrés tecnològic, i a part, si ets des del nostre punt de vista com estudiants del futur, si veure quin és el progrés científic ens permet anticipar quines són les tecnologies que podrien arribar d'aquí 5 anys o 10 anys. Un altre element a destacar és que esperem en el futur una pèrdua de control de com se genera coneixement. Què vol dir això? Doncs que progressivament els avanços tecnològics, tipus aparells de mesura, com per exemple el Large Hadron Collider a Suïssa, el CERN, que és una màquina impressionant, o els programes mateixos de simulació de sistemes o programes d'intel·ligència artificial que permetran, o sigui, permetran als científics fer avanços molt més importants, però els científics o fins i tot els enginyers que dissenyen aquests programes, que dissenyen aquestes tecnologies, no seran capaços d'entendre què està passant allà dins. El programa o la tecnologia estarà donant respostes, estarà sent útil, però no coneixerem com funciona això internament. És bastant paradoxal, però és, en el fons és com acabarà passant. La ment humana no serà capaç d'entendre la complexitat de la pròpia tecnologia. Bé, finalment, indicar que és un punt molt important. El coneixement, tant científic com tecnològic, serà el recurs estratègic del futur. Una cosa que podem considerar que és, actualment ja pot semblar així, però ni governs ni ningú actua d'aquesta manera. O sigui, d'aquí 20 o 30 anys estem, o sigui, gairebé segurs que tothom, si empreses, governs, tothom estarà, bueno, a veure qui aconsegueix tindre el coneixement més rellevant, i això donarà una posició de poder respecte a les altres entitats molt important, o sigui, serà el factor clau. I bé, finalment analitzar el progrés social. El problema social el considerem com és la complexitat creixent de les estructures socials dins del sistema humà, una creixent cooperació, una creixent organització entre, ja sigui a nivell empresarial o a nivell de la societat. Cal tenir en compte que el progrés social és la,
la branca del progrés més robusta en el sentit de que en alguns aspectes sí que hi ha progrés, però en altres no està tan clar. I també un altre aspecte important és que depèn bastant de la idiosincràsia, o sigui, el funcionament concret de cada societat o cada grup humà. En el futur esperem una pressió creixent per assolir progrés social, o sigui, aquesta pressió vindrà tant pels propis agents socials com poden ser ciutadans que volen un major benestar o volen assolir, volen que el sistema solucioni els problemes, i els propis, o sigui, propis empreses o elits que els interessarà que el sistema tingui major rendiment per poder competir amb els seus iguals. I un altre àmbit molt important que generarà pressió per assolir el progrés social és l'àmbit tecnològic. O sigui, tot el progrés de les noves tecnologies, o sigui, forçarà a que la societat sigui capaç de gestionar això. O sigui, si no, serà necessari societats molt més capaces de gestionar un progrés tecnològic, que si no serà impossible que es pugui organitzar la societat. I bé, al final, si esperem, bueno, si actualment el progrés social és descompensat, no, significa que hi ha molt progrés, per exemple, en les empreses, perquè tinguin rendiment a nivell col·lectiu, però, per exemple, a nivell de l'Estat o a nivell, per exemple, del sistema educatiu, que després en parlarem, si el progrés que hi ha hagut és bastant baix o fins i tot inexistent. Esperem, bueno, no és només una esperança que també, però per les pròpies pressions competitives que hi haurà innovació en els fonaments del sistema. O sigui, coses que actualment es consideren estables i que seguiran estables, doncs molt probablement no. I bé, finalment indicar que el que nosaltres considerem com a progrés social no té per què estar relacionat amb el benestar humà. O sigui, en principi és possible que el progrés social porti major benestar humà, però això dependrà de com les societats siguin capaces de gestionar tot això. I potser el progrés social només serveixi per augmentar el rendiment de certes entitats, però que això no repercuteixi de forma positiva en els éssers humans. És una qüestió que en el futur no quede clar. I bé, finalment, l'última megatendència, que és la globalització i virtualització. Bé, la globalització ve marcada en el futur probablement una probable reducció dels costos de l'energia i el transport. Sobre l'energia, bueno, o sigui, aquesta és l'última dècada o dos, si no s'ha donat, si més el cost de l'energia ha augmentat, però esperem que sobretot a llarg termini el propi progrés tecnològic acabarà produint fonts d'energia netes i barates. Això no és simplement una assumpció nostra, sinó que si analitzem a nivell històric, no les últimes dues dècades, però analitzem per exemple l'últim segle o fins i tot l'últim mil·lenni, hi ha una tendència claríssima de que el propi progrés és capaç de generar fonts d'energia cada vegada més barades o que tenen més utilitat. Una altra vessant de la globalització que cal destacar és l'aspecte cultural. Que són els gustos i els costums a nivell mundial tendiran a convergir, la gent cada vegada tindrà més relació amb cultures d'altres llocs del món, amb persones d'altres llocs del món. Hi haurà molta mobilitat a nivell de, doncs, laboral, d'individus, de viatges, etc. I això, bueno, acabarà, la conseqüència serà que s'establirà el planeta com a marc de referència. O sigui, els individus, l'estat de la ciutat no serà l'element de referència de l'individu, sinó que, bueno, serà, com de les empreses, o sigui, a nivell planetari, o sigui, del planeta Terra. No? Tot i així, tot i la pèrdua de pes de l'estat en termes culturals o de cohesió, si seguirà mantenint el poder polític. Després ho analitzarem. I finalment l'altra tendència, que és potser més interessant perquè està menys vista, és el tema de la virtualització. Si la globalització es caracteritza per una reducció de les distàncies, la virtualització és una absència total de distància. I bàsicament, bueno, actualment ja ho podem veure, ja ho experimentem, però d'una forma encara rudimentària. Esperar que en el futur hi hagi, sobretot, més allà que hi hagi 20 anys o 30 anys, el que hem analitzat nosaltres, hi haurà una integració brutal del que és el món real amb el món virtual. En aquest sentit, serà indistingible i tot. O sigui, tot el que pot ser el món, des del món virtual podrà ser tot tipus de coses al món real, o sigui, des d'un punt del planeta modificar qualsevol cosa d'un altre lloc del planeta i al revés. O sigui, des del món real podràs estar en comunicació permanent amb el món virtual. Serà totalment integral.
i bé, bueno, després d'analitzar el primer capítol de les megatendències, analitzem ja el que és l'economia. Bé, primer només donar una breu descripció del que és l'economia. Ens hem centrat sobretot en l'anàlisi del mercat, que és el principal sistema que determina la configuració de l'economia. Destacar que és el mercat és el principal sistema que tenim actualment d'entitats en competència. Què vol dir això? Pues que és el principal sistema que està generant rendiment dins de la societat. Això és una conseqüència clara, que és que el mercat potencia enormement les megatendències que m'han anat globalització, etc. Destacar que és un sistema autoorganitzat, o sigui, el mercat no hi ha ningú darrere planificant, òbviament, sinó que és la pròpia interacció de les persones, de les empreses, que estan prenent decisions, acaba generant una dinàmica a nivell de sistema que és un rendiment que no depèn de ningú, la pròpia dinàmica. Això serà, és important, és que ho contrastarem amb el sistema polític, que és, si fes, contrari a això. I finalment destacar alguns dels límits del mercat, que poden ser les externalitats, és a dir, que la productivitat, per exemple, d'una empresa pot perjudicar o beneficiar una altra, però aquest perjudici o benefici no entra dins de la presa de decisió, per tant, no es té en compte dins del mercat. Després hi ha problemes d'informació, per exemple, a l'hora de un consumidor va comprar un producte, no té informació completa de si el producte és de bona qualitat, de si durarà el temps que ell espera, etc. Un altre problema és el de límits de capital, o sigui, el tipus de projectes que són molt bèsties en el sentit que requereixen molts recursos, el seu retorn econòmic és molt a llarg termini, el mercat té moltes dificultats per dur-lo a terme. Té límits en aquest sentit. I per últim, és el límit més important, és el conflicte d'interessos que s'estableix. Per exemple, una empresa que el seu interès és augmentar beneficis i el que poden ser els consumidors. Llavors, el propi mecanisme competitiu del mercat tendeix a corregir aquests conflictes, però és que en alguns casos no és capaç de fer-ho totalment i veurem que en el futur això es pot accentuar. Per tant, aquests límits és important tenir-los en compte per veure si en el futur això empitjora i, bueno, ja, ara ho analitzarem. I bé, ara passarem a veure més alguns factors concrets d'influència de l'economia del futur. Bé, parlar primer de globalització i geografia, bàsicament que diguéssim, cada vegada el mercat sigui més àmbit global, ja ho hem dit, la tendència és a la liberalització també del comerç. I a nivell geogràfic, les entitats que acabaran prenent importància són les ciutats o les metròpolis, fins i tot les coneixen com a megaregions. Són els àmbits on es pot produir sinergia entre els diferents sectors i hi ha un fenomen de flux. Seguidament, un factor important és la ciència i la tecnologia. El progrés científic permetrà una producció de béns i serveis que ara són inimaginables. Un altre element important és com la demanda del futur afectarà el mercat, per exemple, quin tipus de béns demandaran els consumidors futurs. En aquest sentit, tenint en compte l'estudi dels joves actuals, o sigui, creiem que el futur serà marcat per una demanda de, sobretot no tant de béns materials, sinó d'experiències. El que voldrà consumir el futur és experiències que podran vindre mediades per béns materials, però l'important serà experiència subjectiva que li produirà en el consumidor. Un altre element important de demanda també serà els temes mèdics, sobretot per un tema demogràfic, temes mèdics, temes de també de tot el procés a nivell biomèdic, doncs hi haurà molta demanda en aquest camp. Un punt que sí que ens agradaria aprofundir més és el tema del treball del futur. Si ens espera una gran automatització de molts processos actualment produeixen persones, i va sortir recentment un estudi de la Universitat d'Oxford que indicava que les tres característiques d'un treball que és difícil que sigui automatitzat és un treball que necessita o intel·ligència creativa o intel·ligència social o una manipulació a nivell físic
sigui, molt, molt precisa, per exemple, és un tema creatiu, podria ser un investigador o algú que es dediqui a màrqueting, un tema d'intel·ligència social, però en relacions públiques, és difícil que una màquina es situeixi, i l'altre, l'exemple de la manipulació així més precisa d'un cirurgià. És difícil, si el cirurgià, sí que hi ha les màquines que fan l'operació, però el cirurgià està darrere, doncs, prenent les decisions. I, únicament, després dels analitzats treballadors, analitzant com em pot col·legiar el management i el funcionament de les empreses, bàsicament esperem com la tecnologia, programes d'intel·ligència artificial, programes de simulació de l'entorn, tindran molta importància en el funcionament de les empreses. I també esperem que les empreses cada tinguin una obertura més gran de mires en el sentit de veure, de trobar oportunitats de l'entorn, veure els consumidors quins són els béns que demanden, perquè també tenen en compte, com he dit abans, que les entitats se'n diran a la innovació. Explotar una estratègia present o una estratègia que ja està establerta, que ara tindrà menys rendiment per la curta durada, per la innovació que hi ha més ràpida, l'important serà saber innovar, saber trobar noves oportunitats. I un aspecte també molt important, una futura part que és bastant robust, és el de la demografia, sobretot en països problemàtics, sobretot en països desenvolupats amb baixa natalitat, de Catalunya, i en aquest aspecte esperar que hi hagi una menor població treballadora i molta més gent en situació de dependència per la seva elevada edat, i en aquest cas és molt, molt important el que és l'atracció del talent, o sigui, que un país, una economia sigui prou productiva, prou dinàmica per atreure el talent de l'exterior, però si a casa, diguéssim, no té una bona base demogràfica. I en aquest sentit és molt problemàtic a llarg termini el fenomen actual d'immigració. És una situació que si no es reverteix en els pròxims anys pot fer molt mal a llarg termini. I finalment, parlar del medi ambient, bueno, és possible que vagi empitjorant situacions com el canvi climàtic o la pèrdua de biodiversitat a nivell planetari, però tampoc, o sigui, a nivell d'aquí 20 o 30 anys tampoc esperem que hi hagi unes conseqüències greus, sinó que les conseqüències són encara més a llarg termini. I en aquesta qüestió també és important destacar que dependrà de com a nivell global s'hi gestioni tot això, si és possible arribar a pactes globals per corregir aquestes situacions o no, que també quede a l'aigua. Llavors veure, després d'haver assenyalat tot això, veure com, quines seran les qüestions importants del sistema econòmic del futur. O sigui, veure quins problemes poden ocórrer en el mercat del futur. Bueno, un aspecte que serà important a gestionar és el tema de la desigualtat. Hem parlat d'automatització. Què vol dir això? Que les persones que siguin substituïts per màquines tendiran a perdre, diguéssim, a perdre nivell poder adquisitiu, en canvi les persones. Aquestes ja són persones que realment són les que cobren menys, i les persones que es complementen amb les màquines, que també són les que tendeixen a cobrar més, encara cobraran més per aquest procés d'automatització. Un altre fenomen de desigualtat és la globalització. En ser tu capaç de... Tu pots ser un guanyador a nivell global, el que et dona unes oportunitats immenses d'arribar a dalt, però també el que fa la globalització és que hi hagi més competència. Per tant, si tu no ets prou bo o tens problemes, també és més fàcil de perdre posició. Un aspecte que és clau en el tema de desigualtat, el més important, és el tema tecnològic. O sigui, el problema de desigualtat no és només tots els recursos disponibles que tu tens per comprar béns, sinó quins són els béns que tu pots comprar. Perquè actualment, si els béns de luxe, si la diferència entre béns de luxe i béns normals, si a nivell pràctic tampoc és tan gran, però en el futur, per exemple, d'avenços biotecnològics, d'avenços que, per exemple, permetran augmentar la teva pròpia intel·ligència, i pot haver un problema greu de persones que tenen grans recursos econòmics que es podran permetre augmentar el seu rendiment, augmentar la seva intel·ligència, augmentar la seva vida, i la gent que no tingui recursos no s'ho podrà permetre, això. Llavors, i el propi procés, clar, si tu ets capaç d'augmentar el teu rendiment a través dels teus propis recursos, si encara accentua més les teves capacitats de competir versus els altres que no són capaços de pagar-se això. Per tant, aquí, això és, hi haurà
és molt important saber gestionar això en el futur, hi haurà problemes. I un altre tema important és el de la influència de les entitats que competeixen en el mercat. O sigui, el progrés tecnològic ens permetrà un nivell d'intervenció en el món que ara és inimaginable. Llavors, això què vol dir? Que les empreses, que el seu objectiu és maximitzar beneficis, faran, en principi és el nostre interès fer tot el que faci falta per aconseguir això. I si les tecnologies els hi permeten, per exemple, manipular els consumidors, però bueno, actualment ja en certa manera passa, no? De publicitat, de que intenta manipular a nivell emocionalment el consumidor, però si tu ja tens unes tecnologies que poden anar directament al cervell i manipular les, les parts del cervell que poden crear els llits de compra, és un exemple. Clar, els problemes que es presenten són molt més grans que en l'actualitat. Per tant, la capacitat d'influència de les empreses, que són els agents que tenen interès en el mercat, també és un aspecte que serà molt problema. I bé, si jo em pregunto és com podem gestionar això? Perquè el problema d'aquests factors és que el propi mercat no és capaç de, bueno, en alguns casos potser sí, però en general no és capaç de gestionar això, perquè el propi mercat està configurat d'aquesta manera. Les entitats, com que té un funcionament emergent, ningú decideix aquí, per tant, ningú pot controlar el que està passant. Com gestionem això? El problema és que actualment no tenim eines per gestionar, si ho fa l'Estat, però l'Estat actualment no té la capacitat, ni molt menys, de gestionar el que vindrà, per tant, queda a l'aire com es podrà gestionar això. Després ho tractarem a nivell polític. I bé, finalment, analitzar el futur de l'economia catalana. Dins l'economia catalana identifiquen tres aspectes amb gran potencial: la situació geogràfica, tenir una marca de reconeixement a nivell mundial, que és Barcelona, i la tercera és una posició, tot i que encara sigui prometedora, encara queda molt a fer, també de recerca i economia del coneixement. I bé, aquí hem fet una mica una xarxa d'influències per a remarcar que el més important és saber trobar les sinergies entre els diferents elements. Per exemple, si potenciar la recerca pot permetre, l'economia del coneixement pot permetre potenciar la indústria, tenir ser més competitius, atraure talent, a la vegada si som capaços de produir una cultura de qualitat, com pot ser innovació cultural, doncs també repercutirà en la major atracció de talent, en la major força. Per tant, està tot relacionat i cal tindre en compte aquestes relacions. I bé, ja això és tot el que volíem analitzar el tema econòmic, i ara parlarem de la qüestió educativa de la recerca, que creiem que és clau en el futur i que l'Albert explicarà. Molt bé. Bé, fins ara, o sigui, al principi de tot hem vist anàlisi psicològic de l'individu, després hem vist les tres megatendències i ara hem vist el primer capítol d'economia. Se'ns fa molt difícil explicar certs detalls perquè l'estudi és bastant profund i exhaustiu i a l'hora de presentar-ho en aquest format es fa difícil. Però la gràcia és veure com aquell anàlisi psicològic de la nostra generació, que us comentava al principi, es relaciona juntament amb les tres megatendències, per exemple, en totes aquestes coses que l'Adrià us ha anat explicant d'economia. Potser no quedi gaire clar a l'hora d'exposar-ho aquí, com també ens passarà en els propers capítols, però a través de l'estudi, justament aquesta és la gràcia de la unió de tots aquests factors i pilars que hem anat construint. Ara, volem parlar d'un altre capítol: coneixement, educació i ciència. Bàsicament, el que parlarem és generació i transmissió de coneixement. I deixeu-me començar parlant d'un dels pilars de l'educació i que fins ara només s'entén com a transmissió, o sigui, com a institució per transmetre el coneixement. I a hores d'ara tots estem bastant d'acord que és algo que comença a ser bastant caduc, en el sentit que sabem que tard o d'hora es farà una reforma molt bèstia i que canviaran realment els conceptes principals i fonamentals de l'educació. Bàsicament, per tres fases, o sigui, per tres característiques. Una, perquè l'educació es centrarà en comprendre's a l'individu, un mateix, comprendre's a un mateix,
sigui res d'educació emocional, autocontrol, autoaprenentatge, etcètera, etcètera, sigui també per entendre l'entorn social de l'individu a través de l'empatia, contracte amb la gent, lideratge, treball en grup, però de forma molt més equitativa i molt més profunda del que es fa actualment, i finalment com viure en un entorn hipercomplex, que serà el que ens tocarà viure. I amb tots aquests factors, la tecnologia evidentment serà la variable per excel·lència que afectarà aquestes tres fases que he dit, que entendre l'individu, entendre l'entorn social i els altres, i entendre sobretot l'environment, l'entorn més complex. Per tant, la tecnologia a nivell educatiu serà brutal, i algú que no sàpigui, que actualment no sap llegir, d'aquí uns anys serà qui no sap programar, no sabrà moure's en un entorn purament tecnològic. I serà algo que ens hi trobarem, que ara ens pot semblar una mica de ciència-ficció, però que serà algo totalment bàsic. I per tant, si us hi fixeu, l'educació agafa aquesta perspectiva també que parlàvem abans de meta nivells. No estem educant habilitats concretes a l'individu, sinó que l'estem educant amb habilitats per a que ell mateix adquireixi unes habilitats més concretes. És un nivell molt més alt, i el mateix passa amb la recerca. Es dedicaran molts més recursos, no en camps de coneixements concrets, sinó en metanivells, és a dir, com s'organitzen els grups de recerca en si, com es genera realment el coneixement, i com s'organitzen els investigadors entre si, per d'aquesta manera entendre com circula el coneixement i com es pot encara treure molt més rendiment de la ciència. Per tant, el punt comú és innovació i tots aquests nivells molt més abstractes que nosaltres ens anomenem meta, en aquest cas meta-innovació. I després, en l'estudi també, i ara passaré molt, molt ràpid, perquè anem una mica just de temps, parlem, per exemple, de temes com la multidisciplinarietat. Evidentment, és algo que anirem veient i anirà augmentant de forma cada vegada més exponencial. Estudis de diferents camps de treball i investigació col·lapsaran per col·laborar entre ells, donant encara un coneixement molt més complex i més profund. I per exemple també parlem de com evolucionaran, per exemple, les ciències naturals, que evidentment per una de les meves tendències, progrés tecnològic brutal, inimaginable en cert sentit saber què pot arribar a passar d'aquí 20-30 anys en nivell de coneixement de ciències naturals, però també considerem molt important l'evolució que tindran les ciències socials. S'hi dedicaran grans recursos, perquè realment el que t'expliquen és com ens organitzem com a societat, i tal vegada més complex ens interessarà saber com ens organitzem nosaltres mateixos, i una unió tal vegada més gran entre ciències socials i ciències naturals. Això no vol dir que les desbanqui, ni molt menys, sinó que aportaran tota aquella rigorositat, tots aquells fenòmens empírics demostrables que els hi falta en certa manera, per exemple, ara mateix a les ciències socials. I sense anar més lluny, ja que estem a Facultat de Ciències Econòmiques, i estem més un bloc cap a casa, Behavioral Economics, Economia del Comportament, hi ha assumpcions tremendament grans sobre com es comporta l'individu, i a poc a poc s'aniran adquirint i inserint tots els conceptes de com la gent decideix, per què ho fa d'aquesta manera, ciències cognitives, neurociència, per després poder explicar o tindre una base de coneixement, en aquest cas economia, molt més realista. I ara ja passem a un altre dels capítols de l'estudi, i és sobre societat i cultura. I això m'ho explica a través d'aquest mosaic
i d'un concepte que m'agrada molt, que es diu cultura sinestèsica. Ho hem anomenat així, que la sinestèsia és un fenomen, torna a tornar cap a casa, és un fenomen psicològic que tenen certs individus en el que escolten una olor, veuen un so, és a dir, la relació entre els sentits es difumina molt. I això és aquest concepte, el que volem dir amb aquest concepte és que arribats, per exemple, a la cultura artística, arribats a nivells tan alts de llenguatge cultural, el que es farà serà una unió entre ells. El que s'intentarà és barrejar, com que cadascun haurà evolucionat tant, el que es farà és unir-se entre ells, barrejar-se entre ells, per adquirir noves experiències, nou oci. I un exemple, per exemple, molt recent, no sé si coneixeu, és un documental, pel·lícula que han tret el German Roca, que ve de Can Roca, que es diu El somni, i també en Fran Aleu. Us el recomano perquè és l'exemple claríssim del que volem dir a nivell artístic de cultura sinestèsica. Han creat, així de forma molt resumida, com una òpera a través del menjar, de la música, de l'art, de la poesia, del llenguatge audiovisual. Per tant, és el que us estava explicant, llenguatges culturals tan alts que s'han d'unir entre ells per crear coses noves. Cultura del rendiment, doncs, en la línia del que m'ha estat explicant de les tendències, l'individu cada vegada ha vist acompanyat i facilitat per grans fenòmens tecnològics, tindrà la tendència a voler augmentar el rendiment d'ell mateix i del seu entorn. A nivell més de tecnologies i comunicació, parlem en el projecte sobre quin és el tipus de premsa que vindrà, totalment adaptativa. És a dir, el format, no hi haurà un format típic, el format de la informació s'adaptarà al nostre entorn i en el moment que estiguem. Informació anticipativa, els programes d'intel·ligència artificial preveuran quin tipus d'informació volem consumir i se'ns la oferirà. Parlem de diferents conceptes que estan en aquest projecte. I després, tota aquesta part del mosaic és més filosofada i a mi m'agrada molt perquè parla del, ja no del moment d'aquí 20-30 anys, que és la forma en què presentem l'estudi, sinó les expectatives que pot tindre un individu d'aquí 20-30 anys amb el concepte de què vol dir un ser humà, com impacta la tecnologia en el nou món i totes les conseqüències que això implica. Quina concepció tindré de mi mateix i del món que m'envolta i què realment, quin sentit té l'existència si perdo el concepte d'humà. És a dir, el concepte que té transhumanisme o de singularitat tecnològica el que ens diu és que arriba un moment que per pressió tecnològica el ser humà i la tecnologia es fusionen i dona peu a quelcom molt complex i que supera totalment el concepte que té actualment d'humà. Perquè les habilitats que suposa la unió entre individu i tecnologia veuen molt superades els conceptes que tenim actuals. I per tant tot això doncs, dona peu a fer reflexions sobre el sentit de l'existència, concepció del món i què vol dir en poques paraules què vol dir ser un individu. I ara torno a passar, ja parlarem de la política, un altre dels capítols. Finalment aquest últim capítol de la perspectiva, que és com pot ser l'estat del futur, l'estat i la organització política. Bé, partim d'uns problemes actuals, que són, actualment ja són greus, d'aquí 30 anys, és impossible que l'estat segueixi igual perquè ens esfonsaríem tot i no sostenible. Que és el problema greu de rigidesa, o sigui, estat
està pensat per afrontar problemes estables i problemes ja predeterminats, i la seva capacitat d'innovació és pràcticament nula. Un futur que, ens, que es preveu d'un progrés accelerat és impossible que pugui ser gestionat per una institució que no és capaç d'innovar. I partint d'aquests problemes ja de base, si tu has de fer l'estat del futur, si quins són els problemes que haurà de gestionar? En aquest sentit, doncs, ja hem analitzat una mica, doncs, a nivell econòmic del mercat, o sigui, la potència creixent de les entitats, com es podrà gestionar això, a nivell, ara va parlar l'Albert, a nivell cultural, tot el que permetrà que la tecnologia, com aixecar les creences de l'individu i com l'Estat podrà gestionar això. Els reptes són titànics en aquest sentit. Per tant, o sigui, per dir que ha de bé, o sigui, hi haurà un canvi segur com funciona l'Estat. Si el problema aquí és que probablement hi haurà estats que seran capaços d'adaptar-se, seran, no, refundaran o el que sigui, o creuran millores en el seu funcionament per a ser més innovadors, i altres grups humans és bastant probable que no siguin capaços de fer front a tots aquests reptes, i hi haurà greus, creiem que hi haurà en alguns casos greus problemes d'inestabilitat i de sostenibilitat del sistema. Ja veurem com es podrà solucionar, perquè la gestió no serà fàcil. I doncs, un altre aspecte que volem considerar, que és una mica complicat, o sigui, és considerar com poden evolucionar les creences i les ideologies en el futur. Actualment, diguéssim, el sistema polític està determinat en gran part per les creences dels individus, per les creences dels agents polítics, i veure com això pot evolucionar el futur. I mencionar només, dona que controvertit, però crec que és important, és que tal com s'entén actualment el liberalisme, sobretot els principis filosòfics que el fonamenten, són insostenibles i canviaran en el futur. Sí, per dos raons. Si per un costat la qüestió del lliure albir estarà qüestionada per la tecnologia, o sigui, unes tecnologies que eren més capaces de manipular el propi individu, que seran capaces de definir els cursos que tu tens, de canviar-te la teva presa de decisions, això posarà en dubte total que és el lliure albir, o sigui, la tecnologia que pot influir d'aquesta manera. Per altra banda, el progrés científic també posarà en qüestió el lliure albir, o sigui, tot el progrés que vindrà de les ciències naturals, que té una visió més materialista del món, no té lloc, aquest lliure albir no hi ha lloc allà, perquè hi ha tota una causalitat que no hi ha espai per fer això. I a part d'aquestes qüestions més conceptuals, hi haurà una altra qüestió, que és que els fonaments d'aquest de liberalisme sí que seran menys útils, perquè actualment els fonaments de llibertat són útils a nivell de rendiment, perquè a nivell del mercat, la llibertat del mercat permet un gran rendiment, però en el futur la necessitat de gestionar tots aquests sistemes farà que la llibertat ja no serà el valor, diguem, el valor que permetrà les entitats de major rendiment. O sigui, les entitats de major rendiment seran les que siguin capaces d'intervenir en els sistemes d'autoorganització, com és el mercat, intervenir-hi per a potenciar-lo. O sigui, com se pot intervenir sense acabar la llibertat, perquè la llibertat és necessària perquè hi hagi el procés d'autoorganització, però caldrà intervenir per augmentar el rendiment. Llavors passem una mica a analitzar com això pot tindre lloc. Si era necessari millorar el sistema, doncs parlem d'actualització del liberalisme, que és una concepció, si la llibertat no és un aspecte filosòfic o etèric de que la persona és lliure perquè és humà, hem parlat de l'acostinament dels humans, sinó que la llibertat vindrà del coneixement que la persona té del món. O sigui, és tu, els coneixements que tens sobre el món, el que et permet finalitzar i prendre decisions. I, òbviament, tu prens decisions també perquè tens una voluntat, tens unes motivacions, però és el coneixement que et permet saber com determinar aquestes motivacions i com aconseguir els objectius. Per tant, el que és molt possible és que aquesta actualització del liberalisme, si potencia el que hi ha o no, en conseqüència tingui el que hem anomenat potenciació de l'individu. O sigui, que el sistema d'organització, i això ho hem parlat una mica en l'educació, potenciï les capacitats de l'individu. O sigui, els coneixements, siguin més hàbils a l'hora de prendre decisions, etc. I això a nivell col·lectiu, si desenvolupen el que anomenem democràcia deliberativa.
ho desenvolupem bastant en el treball. Bueno, aquí hem passat el temps, ja no cal parlar gaire, però bàsicament és una democràcia en què els ciutadans són capaços d'establir un debat profitós, en què la informació circula i que això permet assolir decisions col·lectives que són molt més efectives i que, per tant, creiem que podria ser útil i podria funcionar a l'hora de gestionar tot el progrés que hem dit que s'ha de gestionar i que és molt complex. Bueno, això està més argumentat en el text, perquè així dit així de cop sembla que, bueno, com se pot fer això, no? Sembla bastant ingenu. I finalment parlar breument sobre el futur polític de Catalunya. Si per nosaltres postular d'aquí 20 o 30 anys com serà el futur polític de Catalunya, si en realitat no ho sabem, o sigui, és impossible, depèn de moltes variables, no tenim ni idea, però bàsicament era una mica una reflexió de la situació actual i com pot evolucionar el futur. I bueno, bàsicament, bastant probable donar la situació actual que el futur de Catalunya passi per la constitució d'un estat, ja sigui un estat dins de l'estat espanyol o un estat independent, però no, encara no està clar. Diguéssim, assenyalar només que és important, quan nosaltres prenem, o sigui, per prendre aquesta decisió, analitzar els pros i contres a llarg termini, que molts cops es centra el debat que pot passar al curt termini, però realment important és una decisió permanent, important és a llarg termini, d'aquí 20 o 30 anys com això pot afectar. I bé, finalment, l'últim punt que més important és que la constitució d'un estat per a Catalunya és una oportunitat. No vol dir que necessàriament les coses hagin d'anar bé, perquè no se sap, però és una oportunitat per reformar totes les coses de l'estat que, com hem dit, no funcionin en el futur, o sigui, encara funcionaran menys, o sigui, és insostenible. Per tant, anticipar-nos en això i dissenyar un estat que estigui ja adaptat al segle XX. Finalment, bueno, fet una proposta així, una mica així sintetitzada de com podria ser un sistema que funcionés, que realment funcionés millor. Llavors, hi ha una mica els fonaments del sistema, que seria uns valors a nivell individual que permetin un major rendiment de l'individu, sobretot un coneixement, que l'individu sigui capaç de pensar críticament i d'absorbir coneixement, que sigui capaç, que hi hagi capacitat d'innovació, també és clau, i finalment que és una organització col·lectiva que permeti prendre les decisions necessàries en el col·lectiu. I doncs això, doncs, en quatre pilars, el futur de passar, doncs, bàsicament per aquests quatre pilars, educació, recerca, economia del coneixement i democràcia deliberativa. Per acabar, només destacar alguns punts principals de l'estudi que volem remarcar, el tema de gestió del progrés, és clau, o sigui, actualment, o sigui, amb les mecanismes estructures que tenim actualment és impossible que puguin gestionar el progrés que tenim damunt, i si volem un futur que sigui, sobretot els que som joves, doncs, si volem un futur que prosperar i tindre un futur que puguin viure bé, doncs, és imprescindible una millor gestió a nivell col·lectiu. I en segon lloc, destacar el tema de la innovació. És importantíssim la capacitat d'innovar en tots els aspectes de la societat, sobretot innovar, com he dit, en els temes col·lectius i de progrés social, i la innovació i meta-innovació, innovar els propis processos d'innovació. És un factor, sí, molt important pel futur. I bé, Albert acabarà amb una última reflexió. Sí, no, bé, aviam. Clar, fa molt difícil ara presentar-vos com tres frases o tres conclusions després d'un estudi tan multidisciplinar i amb tants conceptes. I realment em sap greu que, evidentment, en una hora i mitja haguem d'explicar 40.000 conceptes de camps de coneixement totalment diferents, que justament és algo que lluitem en contra, perquè el que ens agrada a nosaltres és aprofundir el màxim possible en cada una d'aquestes dimensions, i per tant em sap greu a vegades potser sonar ingenus en certs conceptes, en certes idees que expliquem. Per tant, animem i us demanem que el dossier, que sortirà publicat la setmana que ve, segurament també serà en format digital,
Però bàsicament, si haguéssim d'explicar o de concluir d'alguna forma, el que hem fet és exposar d'alguna forma totes aquestes idees, presentar-les per a que realment reflexioneu o reflexionem sobre elles, i tres missatges. Un, reflexionar sobre el present per poder decidir sobre el futur, trencar l'estatus quo actual amb noves idees, nous coneixements, noves propostes, i finalment que això, tot aquest treball, serveixi com una canalització del canvi, que ens ajudi d'alguna forma. I si us haguéssim d'animar d'alguna forma, com ja hem dit, la generació 2014, tal com es titula el treball i el projecte, podríem dir alguna cosa tipus som-hi. Tots podem, o ens aixequem ben d'hora ben d'hora, però sabem que som tots nosaltres purament hedonistes, busquem el plaer, per tant, ens diguem que comenci la festa. Gràcies. No tenim temps, no, per preguntar. Gina Giró. Pot semblar que és, diguéssim, que és més a nivell normatiu, alguns aspectes sí que són a nivell normatiu, això ho comentem al treball, però la reflexió general és més a nivell descriptiu. Quin és el tema? Que això està basat en dir la pressió per augmentar el rendiment i la pressió competitiva acabarà provocant aquests canvis. O sigui, en el fons el canvi només té lloc quan no hi ha cap altra alternativa, que s'esfonsa tot i dir, bueno, pues, o s'esfonsa tot o canvia, no? Llavors, el que considerem nosaltres és no sabem quan vindran aquests canvis, però en molts aspectes al final s'acabaran donant, i si no els donem, o sigui, provoquem-nos. No, però hi ha la versió, bueno, que es donen i passa això, l'altra versió és que no es donen, i bueno, doncs seria, doncs, que en alguns casos ho hem dit, hi haurà doncs una descomposició del sistema, que és bastant possible. No a nivell mundial, perquè bueno, la gestió a nivell mundial està bastant ben pensada, jo crec. Les elites ja vigilaran que això no passi, però en alguns països sí que pot passar. Esteu fent sortir l'Adrià apocalíptic ara mateix. No, però sí, i en realitat el projecte aquest també és com una declaració d'intencions. Tant de bo. Gràcies.
Bueno, sí, en general estic bastant d'acord amb tu, però això hem considerat que el procés actual és una oportunitat, o sigui, no hem dit, jo hem dit, o sigui, el que pot passar a nivell català de 20 o 30 anys no ho sabem, no esperem que sigui millor, no? Però bé, de saber. Llavors, què diem? O sigui, que és una oportunitat per replantejar qüestions que és imprescindible replantejar-les, o sigui, no sabem si aquesta oportunitat s'aprofitarà. O sigui, a l'estudi no diem que hi hagi d'anar millor, o sigui, això ho deixem, diguéssim, obert, perquè tampoc no podem dir res nosaltres. Només diem que és importantíssim aprofitar això. I també una qüestió que també mencionem, que no he dit jo ara, és que l'oportunitat també és aprofitar aquest procés per, o sigui, ja generar un debat públic i així ja una democràcia deliberativa ja embrionària, o sigui, utilitzar el que seria una constitució del nou estat que generaria tot un debat de la societat, no? Experts opinant, etcètera, etcètera, doncs això ja crea un moviment, que una dinàmica que encengui, diguéssim, un debat que ja es perpetuaria en el temps. Clar, o sigui, si això passarà, no ho sabem. O sigui, per tant, només donem aquesta oportunitat. Però bueno, és bàsicament sí, com tu ho veus. No tenim cap cosa. Gràcies a tot i esperem que estigui penjat per acabar-ho de llegir. Bueno, gràcies.